de fer acceptar el veritable marc territorial de la nació sencera, negat o falsificat pels vencedors d'ençà del 1659-1714, per aniquilar la nostra identitat. Com ho escrigué per al primer congrés del Focs de Sant Joan a Manlleu, el 1983, el patriota alguerès Rafael Caria, poeta, mort enguany. Los focs de Sant Joan han de quedar encesos cada dia de la nostra vida per evitar la submersió total de la nostra identitat. D'aquest esperit resistencial ve la nostra història, el nostre ésser catalans. Que aquesta nit de Sant Joan ens uneixi tot, de Salses a Guardamar, de Fraga a Maó passant per Andorra i l'Alguer. Que enforteixi la nostra capacitat de reivindicar la sobirania. 14 nacions europees l'han obtinguda d'ençà del 1990. Som una nació, necessitem un estat propi. Visca la flama del Canigó, visquin els focs de Sant Joan, visca la festa nacional dels Països Catalans.